jornada m'ha semblat molt interessant i ha tocat temes que són temes claus que a mesura que han anat passant els anys doncs, veus que es van perpetuant i que sempre es van millorant i van sortint nous reptes. No? 86% de les persones que no tenen accés a internet diuen que és perquè no la necessita. Quan això ho creues amb el grau de coneixement que tenen i habilitats digitals, evidentment entens que potser no creuen que no la necessiten perquè potser cal explicar què és i quines oportunitats té. A mi de l'estudi m'ha sorprès diverses coses, que la bretxa digital es segueix mantenint, a pesar de que es va evolucionant, s'ha fet molta tasca en temes de formació i capacitació, i sí que hi ha una franja d'edat que està allà persistent, que s'ha de treballar, però m'ha sorprès també la bretxa digital de joves. Una de les coses que més m'ha agradat ha sigut les experiències i les dinàmiques diferents que ens han explicat. També m'ha agradat el tema de la joventut que hem parlat, no? De com arriba a la gent jove i com aquesta gent jove normalment entenem que són nadius digitals i per tant controlen molt les xarxes socials, controlen tot la part digital, però com que al final el que fan molt bé és TikTok, el que fan molt bé és Instagram i aquest tipus de coses, però després deia, no? Añadir un arxiu a un mail doncs no ho saben fer. He parlat de jocs diferents per portar a terme amb joves, amb nens, amb gent gran, del tema de pensament computacional i coses així, que és una forma diferent de fer, que no és només la típica classe o el que sigui, sinó que amb jocs i una mica més divertiment pot arribar millor a la població. M'emporto diferents inputs, m'emporto també el networking que hem fet, trobar companys que feia anys que no veia, i conèixer altres companys que són nous, que s'han incorporat a la xarxa.